Nou vídeo de les tetes, seguim des del ritme. Avui un exercici de hit de 45 minuts. 45 minuts? 45 minuts. L'espanyol. Sí, no sé, m'ha agradat la foto de la portada del vídeo, no l'he vist, o sigui que... En fi, això, avui una mica de... Hit. I és un vídeo de la Burbia. Que un dia em van parlar. Ah, sí. Tenim un vídeo, no sé quan, no sé com es diu. Què? Doncs som-hi, anem a fer l'escalfament. Ah, som marca. Vinga, doncs. Preparats? Fot-hi! Això és l'escalfament, oi? Sí. A veure! Escalfi, escalfi! Aquesta és la porció de les mans de les Barbies. Hòstia, veritat! Com si tinguessin un pal i si fas passar per darrere. Vinga, com un! Per pujar el Machu Picchu es necessita un cul ben amunt. No és intensitat. No és. Però collons. És hit. Oh, que hi ha de fer-ho. Active break. Aigua. Aigua. Vinga, posició, braços de Barbie, vinga, som-hi. Un dels primers que vam fer, braços de Barbie. Braços de Barbie. Treball de braços! Sí, eh? I cames, vinga! Braços de tot, eh? Sí, sobretot braços. Vinga, va, que ens n'anem al Machu Picchu! Molt iguals! Mare meva, Maria! Tenim iguales! Laura! Tremendo! Vinga! 4, 3, 2, 1, ignició! Que descarrega, eh? Oh, que descarrega! Tensions! Ah, sí! Termis. Què més? Què és això? Estrès. Estrès. Emprenyamenta. Emprenyamenta. S'ha fet curt. Ai, bueno. Millor. A veure. Ens hem fet un extra ara mateix. Estem acabant d'estirar. Perquè sempre és bo estirar bé, acabar-ho bé. Avui és dimecres. Sembla dimarts. 1 de febrer. Per què sembla dimarts? Perquè hem acabat el mes de gener i hem posat el mes de febrer. O sigui, sembla dimarts perquè hem acabat el mes de gener. De gener amb dimarts. I hem començat el mes de febrer. Sembla que és dimarts, t'ho juro. Perquè el gener és un mes de 31 dies. Això ja ho sé. Però continuo tenint la sensació que avui és dimarts, no sé per què. Doncs no, avui és dimecres i hem marcat. Dimecres marcat? Sí. Pregunta, al vostre poble, al teu poble, quin dia hi ha marcat setmanal? Ja ho sabeu. Seguiu-nos el ritme.